Bon dia, conills literaris! Avui faig un vídeo diferent dels altres perquè amb aquest vull reivindicar l'ús de la llengua catalana tant a les escoles com a la vida quotidiana. L'altre dia vaig escollir les optatives de segon de batxillerat i em van treure de la classe per dir-me que literatura catalana no es faria. Sabeu com vaig reaccionar? Bé, no em creia que 6 persones, literalment 6 persones que volien fer literatura catalana no poguessin fer-la perquè no érem les 10 que són suficients per obtenir un profe que ens pugui apassionar, que ens pugui ensenyar amb la literatura catalana. Analitzem el cas. 1. Elite castellana, tota la gent que vulguis, però en canvi elite catalana l'estem eliminant. 2. Trobo injust que, tot i que som 6 persones que volem fer l'ITE catalana, no puguem quan aquesta assignatura és la que ens pondera per poder entrar a la nostra carrera i poder tenir millor nota. I no la puguem fer i haguem d'escollir entre geografia o economia que potser ni tan sols et ponderen ni et van bé per poder preparar-te per la CELE i entrar a la carrera que vols. Però t'obliguen a escollir entre geografia o economia, per exemple, en el meu cas, i quan ni tan sols a mi ni una ni l'altra m'apassionen, ni una ni l'altra se'm dona bé, llavors, què representa que he d'escollir? Si aquest és el batxillerat, la llibertat que et deixen per escollir, el futur que tu vols, estàs depenent d'altres persones, de si les altres persones s'apunten a l'ITE, tu podràs fer-la, ho trobo una mica injust, la veritat. Deixant davant d'això, em va saber greu que el català està desapareixent i que molts cops també és perquè està envaït pel castellà. I el més curiós és que un company, unes quantes hores abans em va dir el català està acabat. Jo no volia creure, però és que se'n demostren cada cop més coses que li donen la raó. Com ara ve la normativa del 25% en castellà a les aules. O sigui, com podem permetre que estiguin menyspreant la nostra llengua d'aquesta manera? No ens n'adonem, però cada cop està més minoritzada. Ara deixem de banda si és català o castellà. La llengua pròpia d'una població, d'un país, és tan important com la d'una altra. Són històries diferents, són cultures diferents, són coneixements diferents, són sons diferents, curiositats diferents, són moltes coses diferents que tothom hauria de tenir el dret d'aprendre i de saber, i de conèixer, i que cap d'elles hauria de desaparèixer. Molts cops justifiquem aquests fets dient que el català és avorrit i que no serveix per res, i deixem que el castellà o altres llengües ens passin per sobre. Jo vull fer l'escola en català, jo vull que m'eduquin en català, jo vull pensar, somiar, viure, riure, aprendre en català. També ens diuen que falten més influencers per fer veure així la llengua catalana tan vàlida com una altra, o potser el que ens fa falta és valorar i fer visible els continguts en català, tant els escriptors com els booktubers, els poetes, els músics i molts més artistes i oficis que són en català i que no valorem suficient. Potser hauríem de començar per aquí, començar a valorar els continguts en català. També hauríem de fer el canvi, per exemple, quan ens trobem una persona pel carrer i ens pregunta alguna cosa, instintivament molts comencem a parlar-li en castellà. Per què? Per què? Perquè si la majoria som catalanoparlants, per què no els hi responem en català? Jo crec que també hauríem de començar per aquí, perquè és un fet molt important. Igual que si vas a Madrid, a Nova York o a París o a molts altres llocs, intentaràs aprendre i parlar-los amb la seva llengua perquè et puguin entendre, doncs jo crec que aquí a Catalunya hauríem de començar a fer el mateix. Resum, hauríem de defensar la nostra llengua, parlar-la més a les escoles, als carrers i sobretot deixar que no ens aixafin.